company, en Pitu. Parlem també d'un altre projecte, un projecte molt especial que han dut a terme membres de la Fundació Onada, al Tarragonès. Són persones amb diversitat funcional que han gravat una peça audiovisual i ho han fet a la desembocadora del riu Gaià. Una feina gens fàcil, Joan, perquè hem de dir, hem d'explicar que ho han gravat amb una càmera analògica i, a més, una càmera complicada de fer servir. Una Super 8 han utilitzat per enregistrar aquesta peça que en total té una durada de poc més de 3 minuts i que tot just fa uns dies es va presentar aquí mateix, al Castell d'Altafulla. És per això que hem vingut fins aquí per explicar-vos-ho. Helena, què tal? Molt bona tarda. Molt bona tarda. Quin és l'objectiu o com neix aquest projecte? Doncs per Fundació Onada, per una invitació de Taller 2 Punts, que és un taller que fa arts visuals, audiovisuals, i ens va venir a presentar aquest projecte. Nosaltres fem moltes activitats amb les persones amb diversitat funcional, algunes més de taller, algunes més d'exterior, i aquest projecte, tal com ens van presentar, era anar a buscar la natura i anar a gravar la natura. I ens va entusiasmar. I aquí estem, i aquí l'hem presentat. Un riu naixerà és el títol d'aquesta peça i no sé si la podríem definir, ara ho veurem, com una peça bastant vivencial, experimental, sensorial, si menys no. Ve d'aquí, això és el que ens agrada del projecte, que era anar a viure la natura d'una altra manera, aprendre a viure la natura d'una altra manera. Les persones que formen part del projecte han pogut viure un riu que el teniu, el Gaià, que el tenim molt a prop, que hi passegem molt, però que l'hem vist i l'hem gravat amb una altra manera, amb un altre soroll, amb un altre... Bueno, les persones que ho han fet us ho explicaran molt bé, perquè hem gaudit molt d'un riu que tenim molt a mà, però que hem tingut l'experiència d'aprendre d'ell d'una altra manera i amb un altre punt de vista. Fem una cosa, doncs. Ens presentes la meitat d'aquest equip que ha fet possible un riu naixerà. Són 4 persones usuàries de la Fundació Onada. Avui ens n'acompanyen 2 i jo, al mig d'elles. Tenim per un costat a l'Helena. Què tal? Molt bona tarda. Bona tarda. I a la Vero, a l'altre costat. Què tal? Com ha anat aquesta experiència, Vero? Molt bé, ha sigut una experiència molt xula. Vam agafar una càmera antigua i vam anar al riu a gravar. Molt bé. Helena, en total vau estar treballant-hi 2 dies, vosaltres, oi que sí? Expliqueu-nos una miqueta com va anar això. El primer dia vam mirar com què volíem gravar i mirar, pues, caminar tranquil·lament i això, perquè així, si volíem gravar aquesta part, ja està, però no se pot veure. I el segon dia pues, vam agafar la càmera, que pesava molt, i la càmera és d'abans, És com els mòbils. De les antigues, no? Antigues, sí, no antigues. No havíeu gravat mai amb una càmera així vosaltres, oi que no? No, cap de les dues. Però amb el mòbil sí, per exemple. Estàveu acostumades. Amb el mòbil sí, estic acostumada. I aquesta càmera pues, no gravava. Primera experiència? Sí, sí, i no gravava sons, i ho vam fer a part. Vero, ara ens explicava l'Helena, per exemple, que aquesta és una peça que respira molta tranquil·litat. De fet, vosaltres vau anar passejant per aquest entorn del riu Gaià i és el que notàveu, oi? Que dèieu, potser ens hauríem de passejar més tranquil·lament per aquí de tant en tant. Sí, perquè era tot com molt tranquil, escoltaves els ocells i era tot molt tranquil. No havíeu gravat mai una pel·lícula vosaltres, oi que no? No. I què tal, ara que ja està tot fet i ja heu vist el resultat, què us sembla? Molt bé. Sí? M'agradaria tornar a gravar una altra cosa. Amb el Christopher i endavant. Sí? Tornaria o no? Sí. Sí? Sí. Fem una cosa, noies, moltíssimes gràcies. Estarem atents per veure-la també, que nosaltres hem pogut veure un tastet. Tenim aquí el Christopher, que també és un dels 2 membres de l'equip de 2 Punts, els responsables d'aquest taller. Christopher, què tal? Hola, bones, què tal? Com esteu? Explica'ns una miqueta quin ha estat el vostre paper en tot això. Doncs bé, bàsicament nosaltres el que fem som un col·lectiu sense ànim de lucre, a 2 Punts. Vam néixer fa cosa de 4 o 5 anys, si no recordo malament, i el que fem és fer tallers amb arts visuals, fotografia, amb cinema, en aquest cas amb la Fundació Onada, i hem fet projectes epistolars, hem fet projectes amb cinema diari i ara amb Super 8.
i que ens en expliques d'Un riu naixerà. Com ha anat aquesta experiència amb els 4 membres de l'equip d'Onada? Doncs molt bé, la veritat. El projecte, bàsicament, teníem el repte que era un projecte de 2 dies, llavors havíem de fer una part d'experimentació bastant important perquè, sobretot, les participants no estaven familiaritzades amb el format de Super 8 i llavors aquí hi havia un repte, llavors vam haver d'obrir el projecte en 2, és a dir, el primer dia d'experimentació, de familiaritzar-nos amb l'entorn, l'espai, el riu, doncs també a partir de llegendes, que creiem que és important, referents, i el segon dia, doncs, bàsicament filmar la peça i gravar el so. Satisfets amb el resultat? Sí, molt sorpresos. La veritat és que molt contents. Christopher, moltíssimes gràcies i felicitats pel projecte. Un projecte que, atenció, n'hem pogut veure un tastet durant aquesta connexió, però que es va poder veure en estrena exclusiva aquí al Castell fa tot just uns dies i que a partir d'ara s'anirà veient en circuits interns de diferents festivals arreu de l'Estat. Fantàstic, gràcies Joan, doncs que vagi molt bé. Ens capbussem, com cada dijous, en el quadern de notes de la Judit Porta. Avui diu que